Som-hi. Satèl·lit, acabeu de sortir de l'escenari. Com ha anat el concert? Bueno, ha estat maco, hem notat molt l'energia de la gent. La veritat és que és una passada poder tocar aquí a l'antiga fàbrica de l'Estrella d'Am, és com un luxe, no? I davant de la gent i que es noti l'energia tant amb allò que puguis tocar quasi, no? Com heu preparat aquest concert del Sona Nou? Heu assajat molts dies, des d'Altafulla, heu voltat pel país, què heu fet? Bueno, de fet, des que vam fer un EP farà mig any, vam treure un EP al mercat i bueno, ho hem estat bellugant una miqueta, la veritat és que no ens ha anat malament, hem tocat bastant, ara acabem de tocar el FIM a Vila-seca fa molt poc i la veritat és que no ens podem queixar i preparar el Sona Nou per nosaltres ha estat, bueno, quasi com allò de la il·lusió, no? De preparar una mica els temes a consciència, però realment ja els teníem bastant preparats per tota la gira que estem fent. Molt bé. Pop còsmic? Pop còsmic. Què vol dir això? Això és culpa del guitarrista, el Joan Marí. No, pop còsmic ho diem perquè ens agrada molt donar molta ambientació amb les guitarres elèctriques, volem donar molt d'espai, no? Si s'escolta el disc la gent veurà de seguida que hi ha una personalitat pròpia en el nostre guitarrista elèctric, no? Vull dir, ens dona molt d'ambient als temes, no? I molta profunditat, i per això vam dir pop còsmic també perquè com no ens sabem etiquetar, doncs, bueno, d'alguna manera ho hem de dir. Molt bé. Veniu de guanyar, per exemple, el Déu de Tarragona. Sí. Vol dir que això als concursos us dona bé? Sí, bueno, la veritat és que, clar, és que el primer concurs que vam guanyar, que és el Déu de Tarragona, és que va ser la nostra primera actuació com a grup. Com a grup vam fer el primer concert i va ser guanyar el Déu de Tarragona. Per nosaltres era quasi com, bueno, de veritat, ens havíem de punxar, no? Una mica. Home, ens agraden els concursos, però ja et dic, el Sona Nou era com una parada obligatòria, no? Per ser el concurs tan important, no? El més important de Catalunya, no? Era quasi una obligació, no? Però no volem focalitzar totalment amb els concursos, volem una mica obrir-nos camí a poc a poc, perquè ja ho sabem que és molt difícil, però volem obrir el mercat una miqueta a poc a poc. Molt bé, perfecte.